València capital i naixquem de Barroja. I van a demostrar-ho i tenen molt d'interès moltíssima gent. Jo l'altre dia m'he tocat Carmen Pérez, també molt interessat, de que ahí hi ha molt d'interès i dic, pues nosaltres estem oberts a lo que siga. I això és més o menys la línia que han fet per a prompte quan acabar el molí, acabar el castell i tenim també el riu. I el que vosaltres avui esteu fent així és fruit d'aquesta equació. Molt de treball, molta constància, sobretot un temps que les coses no se poden tindre quan se volen, sinó quan se poden. I el treball d'un any darrere d'un altre, d'un equip de govern que va pensar en un moment determinat que el turisme, ficar en valor tot el vostre potencial turístic d'aquesta població, podia ser important, i això és una mostra. Esta cura de calidad que hoy estamos celebrando, el que la haya recibido precisamente esta oficina de turismo, pues es para nosotros también una satisfacción, al igual que poder recordar el acto que tuvimos en Fitur, donde se produjo precisamente la entrega de estas CUS, y que fue impresionante cuando llamaron a la comunidad valenciana y subieron nada menos que 73 empresas turísticas y entidades a recibir la CUS de calidad.